Fins al proper 14 de març, l'Espai Cultural del Fòrum Verger Balaguer acull una exposició fotogràfica sobre l'època daurada del cinema de Hollywood. Es poden veure una setantena de fotografies fixes i promocionals en les que reviuen escenes cabdals plasmades per mestres de la fotografia com Steve Shapiro, Guy Farner, Lawrence Schiller o John Jay, aquest últim recopilant imatges de tots els protagonistes de la nissaga de la Guerra de les Galàxies. Els visitants que s'acostin al Fòrum Verger Balaguer podran veure fotografies d'actors i actrius clàssics com ara Elizabeth Taylor, Steve McQueen, Audrey Hepburn o Paul Newman, i també escenes de pel·lícules que han fet història en el setè art. El fons de fotografies és propietat del galerista barceloní Gabriel Pinós, que durant els últims anys s'ha encarregat de crear primer i ampliar després la important col·lecció. Doncs sí, hi ha més d'una centena de fotografies, totes són fotos fixes o fotos promocionals de les pel·lícules. En aquest sentit he fet un recull, com bé deies, de l'època daurada de Hollywood. En aquest sentit van des dels principis dels anys 20, millor dit, finals, que seria l'any 29, fins al 2012. És a dir, aquests 80 anys, arrodonint, de les pel·lícules més mítiques de la història del cinema. Pinós va començar recopilant una trentena de fotografies i des d'aleshores n'ha trobat i adquirit per tot el món. Vaig començar amb una petita col·lecció d'unes 30-40 i al llarg del temps doncs, diem que el verí ja el tinc a la sang, no? I continuo adquirint. I el fet que internet ens proporciona el fet de poder accedir al mercat internacional d'arreu del món. Per que facis una idea, doncs he comprat, evidentment, als Estats Units, però a França, tot el que és Europa, fins i tot a Austràlia i Nova Zelanda. He trobat fotografies a tot arreu. L'obertura de l'exposició va tenir una presentació telemàtica a càrrec del mateix Gabriel Pinós. El recull al Fòrum Verger Balaguer es podrà visitar de dijous a dissabte de 6 a 8 de la tarda i els diumenges i festius de 12 a 2 del migdia i de 6 a 8 de la tarda.